deixarem al costat els pals. Jo crec que és millor que els pals no els agafem fins al dia que toqui picar-lo. Per què? Per què creus? No sé. Perquè llavors el voldreu picar tot el dia, practicar... No. El tio l'hem de tractar superbé fins al dia de picar el tio. Per què? Home, perquè si no fa mal que el piquin. Només ho fa un dia a l'any. Els altres dies no. Mira, la Mercè ja s'ha despertat. Vaig a buscar la Mercè. Es trobarà el tio. Ah, doncs va, vaig anar a buscar-la. Va, Bon dia. Bon dia, Mercè. Què tal? Bon dia. Xulíssima. Bon dia. Diem bon dia. Mercè, hem anat a buscar el tió. L'acaben de trobar els nens. El vols anar a veure? Sí? Anem. És el tió. Li ensenyeu a la Mercè. mira, mira. I mira. Què és això? És el tió del papa de quan era petit, eh? Què? És el tió de quan el papa era petit. Ah? Pues era molt petit. Era muy pequeñito. Ahora es converteix en tío en el Josep. Sí. Se lo lleva en el pelo. Mercè, que veus el tió? Mercè, has vist el tió? Mira, mira que bonic. Que és bonic el tió. Yo no le agafat el tío. No. És el menjar el tío, no sé. Ell és màgic perquè ell li pot menjar. Perquè ell? Sabies? No. Pa. Això és el tío, és el tío. És el tío, Marina, sempre que és el tío. Ja. És que no sé quan deu menjar cervesa. No sé què és el tío. Ara prepararem el berenar, Mercè. M'ensenyeu el pessebre? Que li faré una gravació al pessebre? Sí. Anem a mirar-lo. Aquest pessebre m'he de preparar un altre i va quedar bonic. Bonic. I a veure, explica'm, on està el nen Jesús, Esteve? Aquí. A veure? Aquí. Molt bé. I amb qui està el nen Jesús? Amb el bou i la mula. El bou i la I el Josep i la Maria. Molt bé. I un guitet. No cal que els treguis, no, Esteve. Ah, que està tort? I mireu, sabeu què farem ara? Com que estem a la segona setmana d'Advent, posarem unes espermes aquí, al centre. Ai, però hem de preparar algun fang perquè s'aguantin les esperes. No, amb això. Només en tenim dos, Ja, pa. però per sort estem a la setmana amb dos. Ja, però es posen les 4. Bueno, no, es pot Postals fer de així, Nadal. també. A veure, es pot fer així. La teva mare va enviar la foto del ratolí que només tenia una espelma. Ah, sí? Mama, Sí. avui que n'obrim? Ja l'hem obert avui, el calendari, aquest petit tu. A veure, ensenya-me'l. Que és mono. Que n'obrim? Avui era el dia 11, que no sé quin era. Mira, el calendari de demà. Per què? El que hem de fer és acabar les postals de Nadal. Jo també m'hi poso. Jo haig d'escriure alguna cosa. És un avi. És un avi? Per què? Perquè té la cara Li tremola una mica la boca. A veure. Molt mones. Està tremolant. Està tremolant? A veure. Està tremolant. Està contra Messi! Ves, caca pipis. Vale, caca pipis. Mama, si fiquem aquesta fusta a sobre de l'esperma, què faria? Es faria molt més gran.
El què? Ui, això embrutarà tota la taula, eh? Què faig, ho paro? He de fer... Vinga, ara els ulls. A veure, els teus pares la farem per correu o en persona? Està com enfadat. En persona, No, perquè està tremolant. Claro. Enfadat i tremolant. No està enfadat. Però aquesta... Hauria de tachar. La boleta que no he començat, l'he de tachar. La que he començat, no l'he de tachar. Això és com un objecte que es va tachar. Però Josep, carinyo, no facis tot això. Ja està, aquest punt és d'on ha començat. Vale, va, ara escriu el teu. Creus. He començat. Vale, va, ara fes el teu nom. Vale, i ara podem Primer faig els punts de les Com va així l'estiu? Sí, aquí l'han passat. L'any passat sortia aquí. Sí? Papa, li han dado un primer plat més menjar. Gordo, Que no estarà gordo el tio. Perquè el tio mira que s'ha menjat. Tot, Tot. Que ja és molt gordo. I també poma. I també poma. Poma li fem? Sí, perquè no li has ficat poma. Vale. O si li fiquem la molla, que és un menjar ràpid, que és tova. La molla és tova. Bueno, Li ficarem, vale? tampoc cal ficar-li tant menjar, perquè avui ha menjat molt ja. Ja, però s'ha de menjar més perquè s'ha de ficar molt gordo perquè faci moltes joguines. Mercè, què menges? Això, sense galeta ni res. I donar-li això. Tens 9 mesos, digues, 9. Està bo? Where are you, my son? Where are you? Parles català. Ja està. Ja s'ho menjarà. Està. Complet fins a 5, vale? Amb els ulls tancats. Comptem fins a 5 amb els ulls tancats. Però esteu menjant el pa del tio? No, perquè només li agrada la molla. Com que només li agrada la molla? I la torrada d'abans, què? S'ha menjat. Se l'ha menjat i portava crosta? Però sí que acabeu de berenar. No la menjaré jo. Però sí que acabeu de berenar, nois. Ens agrada la crosta amb dreta. No canta. Però no us mengeu el menjar del tio. Necessito la crosta aquesta. Però- No. Perquè per així te'n donen. Però te'n donen el blanc. El que ja està, jo m'ho menjo. La molla. Aquí. No puc dir. Sí, hi ha una pista. Vinga. I aquí perquè hi ha romans. Diu, abans que Jesús naixés, els romans celebraven unes festes en honor a Saturn, que era el déu de l'abundància i la felicitat. Nosaltres érem una província romana. Mama, pizza. Doncs ara et porto aigua. Quan va néixer Jesús, Papa, per què no la dediqué pizza? Mercè! Digues, ja no puc més! Ai, no, que he destruït la construcció! Digues, ja no podem més! Estem fent banyeres, estem fent el sopar! I no sé com aguantarem! Cinco metas del pume, las cinco una. Mama, que la pureta ja per aquí.
Volen descobrir si el tio tanca els llums, els ulls quan dorm, oi? Tranquil·la. Mama, puja cap a dalt amb aquesta llum i vés a buscar el meu canalet que està allà. Està aquí. No? Sí, posa-la aquí dins. I papa, i no tapem els meus. És que de llum només em queda aquesta ara. De l'altra ja es Fica va... així. No, l'altra fanale. No. Però l'altra emblema que és de color. Més lluny. Però aquí ja no veuràs ara tu. Però apropa-la aquí. A on la provo? Més al tio. Tenim un lío. Aquí. Si apaguem els llums, Aquí. perquè el tio dormi, no li veiem els ulls, però si apropem una llum per veure els ulls, ell obre els ulls. Mira, ja sé. I com es té? La verdad. Ho veus? Potser és que no té... Jo tampoc sé si dormen els tios. Ja t'he dit que no ho he vist mai dormir, perquè la veritat, quan era de nit... Yo me pa que mañana va al sol. Ojalá. Papá, tú estás un tío. Jo no he vist... Bon dia. Bon dia. Mercè, què menges? Amb tomàquet. Estem fent postals de Nadal. Estem posant el segell, oi? Sí. I hem posat la En postal aquest i el lloquet. poema. Sí. No, si diguis. No. Posant el poema. Però estem ficant la carta. Ho descobriré. Una cosa que hi ha dintre dels sobres. Però no us ho diré. I la mama tampoc us ho dirà. És una sorpresa. Felicitats. Bon Nadal. Hem comprat. I ja està. Mami. Així. Hola, hola. Avui estem a divendres 12 de desembre, i estem a mitjans ja d'Advent, falta molt poc per Nadal. I res, aquests vídeos que vaig fent així en comptagotes, per anar veient com va evolucionant la vida. I res, estic aquí canviant la Mercè i us explico. Els divendres... Hola, Mercè, estàs molt contenta? Que s'acaba de despertar de la migdiada i són la 1. Avui he dormit un muntó, des de les 10 del matí fins a la 1. Quina migdiadota! Quina migdiadota que has fet tu! Res, això què deia? Això, divendres. Els divendres el Pau no treballa de moment fins que la Mercè faci un any, perquè té reducció de lactància. I va perfecte perquè és el dia que fem neteges de la casa. Intentem aspirar, fregar, canviar llençols i llavors també hi ha mercat a Llinars, coincideix el divendres, i va perfecte perquè així anem a fer la compra. Comprem la verdura, fruita, comprem llet, comprem... quina caca! Comprem olives i el xoriço per fer lenties i ja està. Normalment comprem aquestes coses. I després aprofitem per fer algunes cuines d'algunes coses que ens duri algun dia. Per exemple, de tant en tant fem el caldo, també aprofitem per fer-lo divendres. Bueno, sempre intentem fer més coses de les que podem, perquè realment al final
estem amb la Mercè i l'Esteve a casa i amb els nens és molt difícil fer feina. Però bueno, ens hem d'obligar a fer-ho perquè si no passen els dies i no passes l'aspira... No, mira, escombra vas passant, però fregar a mi em costa molt posar-m'hi. Llavors passen els dies i no ho fem. I almenys un cop a la setmana ho fem, que hauria de ser més, però és que ja ens trobàvem èpoques que no fèiem ni un cop a la setmana. Bueno, fatal, no hi ha temps de res. I així d'aquesta manera, doncs diem, va, els divendres és tot això. Mentre un va al mercat, l'altre va fent estirar i això. A veure, Mercè, quin xou hem fet? Per favor, quines caques! És que ara últimament la Mercè les caques les feia amb mi, com l'Esteve, que feia les caques al vàter, ja des de superpetit, als 7 mesos, i ella, ara ho havíem començat a fer, i ara, però, porta com un parell de dies que fa les caques quan està dormint, o sigui, quan es desperta. Es desperta de la caca, de fet, jo crec. I malament, llavors no estic acostumada a netejar tota la pastarada, perquè quan ho fas amb ells la veritat és molt més còmode, perquè no s'embruten tant, la caca surt sencera i no s'atxafa. En canvi, d'aquesta manera... Ah! Ah! Que brut! I per què t'agrada fer-ho així, si és horrorós, Mercè? Vinga. Avui el Josep tampoc ha anat al col·le. O sigui que estàvem els tres, més complicat. Hem fet... A més, avui hem fet. Hem acabat les postals de Nadal, hem anat a comprar els segells, hem enganxat els segells, ja els hem anat a portar a correus. Ja he gravat poca cosa, la veritat em costa molt fer vlogs perquè... Costa o no tinc la costum, vaja. Així que tots a casa, però això també comporta un esforç realment tenir-los tots a casa. Perquè... Perquè què? Quina mà tries? Quina mà tries? Aquesta? No. L'altra, aquesta. No, aquesta no. L'altra, aquesta. Aquesta mà. Aquesta. Quina és? Quina és? No volia la gris, volia la blava. No passa res. Visita. És una farà. Volia jugar-se les mans. Està jugant les mans. Però pres un fic a la boca i... No ho sé. Va ser. Et deixo el meu. Què menges? Suc Suc. Suc de què? de flam. Del flam. Mengem flam. Per què? L'oregat de tot no és suc. És caramel. Carmel. El divendres és el dia del flam. Sí. I està molt flam. I ens agrada súper i cada dia volem flam. Però no en tenim. No, quin és el dia de la setmana que mengem flam? Amb el divendres. El divendres, perquè és mercat i li comprem al Thomas, oi? Sí. Ja. No. Papa, què vol dir pixoreta? Em sembla que s'ho he inventat. Què? Em sembla que s'ho he inventat. No, mira què està fent. És trancassant. Tu, Pau, no menges flam? Com? No, mandarina. Què? Mola. Mola? Sí. I el meu germà també està així, però... El teu germà? Sí, però li veu una mica el vestit, com que no pot posar aquí dalt segur que és que no li va bé. Si li va bé, vol dir que ja està passant pel passadís, però... No Vale. sé. Jo ara poso el llit de la Mercè i vinc. Vale. Bona...
que estem posant el pijama i és hora de dormir. És hora de dormir. Bueno, perdoneu perquè estic fent fatal aquest vlog. Em vaig oblidar que estava fent un vlog. Total, que no vaig gravar més i mira que han passat coses xules que podria haver gravat perquè el dimecres a la tarda vaig anar a fer de voluntària per un jurat d'un concurs de pessebres de l'Escola Pia de Granollers. Després vaig anar a fer un cafè amb la meva cosina Cristina. Vaig anar per Granollers a fer uns encàrrecs de cumple del Pau, que és aquest diumenge. Sense nens, que és una cosa inèdita, perquè normalment sempre vaig amb acompanyants. I després que avui al matí, que estem a dissabte, hem anat a la fira de Nadal de la Garriga, que la Blanca, la meva germana, té paradeta posada, i hem anat a veure, estava molt maco, la veritat, l'edifici, la restauració, molt xula, la veritat m'ha agradat moltíssim, les parades molt maques totes, la veritat, tota la gent té propostes xulíssimes d'artesania i realment és xulo veure com la gent té idees i les porta a terme i és guai, la veritat, molt bé. I res, després hem vingut cap aquí perquè el Josep estava enfebrat, em semblava, i sí, no té febre, però té dècimes, estava a 37 i poc, així que estan dormint tots migdiada, que és una cosa que no passa mai ara ja, perquè el Josep ja està gran i no fa migdiada, i la veritat hem pogut dinar el Pau i jo, aquí a la cuina. Mira, doncs molt bé, i ara estic fent un cafè i un pastís de formatge que vaig comprar-li al Thomas a mercat, amb la llet i el flam. I ja està, què farem aquesta tarda? No ho sé, el Pau vol anar a la gralla a comprar un llibre per l'Amic Invisible i potser anirem cap allà a veure com es lleva el Josep, depèn d'això. I ja està, gravaré potser a veure què fem aquesta tarda i demà el cumple, que no tenim res pensat, serà dia chill, ara acabarem de pensar a veure què podem fer i ja està. Bueno, hauria de practicar més un altre com amb els vlogs perquè estic una mica encallada, però ara estàvem remirant vlogs antics i la veritat és que és un documental xulo com per nosaltres de recordar-nos els moments com estàvem, perquè realment la vida canvia super ràpid i sembla mentida, sembla que no canviem i canviem, és fort, molt fort, la veritat, així que haig de posar-me les piles i fer-ne almenys 2 a l'any per guardar-ho de record. I res, ja està. Vaig al sofà una estona, aprofitant aquests moments. Primera desperta a les 3:45, que avui no dormirà ningú. La Mercè s'ha despertat amb mocs. Mercè, tens una cara d'encostipada. Ai, ai. Qui dormirà avui? L'Esteve? A fer el cantari del vent. Vale, ara el fem. Sí. Que has dormit molt, Esteve, digues. Sí. On? Estic a l'altura del llit. Vull dir que estava calentó, però d'estar dormint al llit, però ja no té febre, jo crec. A veure, Josep, vine. Com et Ja trobes? pots anar a esquiar. El sofà s'ha tot desfet. Però jo faig així. Vale, però no t'apropis tant, que si no... Mira. Tu m'has fet que mama cosi a pi de mama. I ha quedat molt xulo, eh? Sí. Bueno, aquí tenim la taula d'advent. Tenim els petits calendaris, que n'hi ha un del Josep i un de l'Esteve. Ara l'obrirem, que al matí ens hem oblidat. Tenim el de xocolates Granollers. I també tenim el de les frases del xiprer, que cada dia anem traient una frase. A veure, és el 13. El 13 és el número 1 i 3. 1 i 3.
A veure si el trobeu. És aquest? A veure... Val, ara a la frase avui li toca obrir-la a l'Esteve. I tu la Choco. El pitxocó. Avui et toca a tu. A veure, Esteve, com obres la frase? No tu. No, tu aquest. No, tu, Esteve, aquest. I el Josep, la Choco. Tu. Tu. I després jo vindré a tu. No, avui li toca al Josep. Fem un dia a tu, un dia a tu. Seguim. Mamà, me la obres tu? I el Josep t'ajuda. Mira, ja està. Tria un paper. Aquest. Doncs vinga, llegim-lo. És molt gran. Sí? Sí. Confia en el moment. Tot el que necessites ho tens dins teu. Que tot el que tens. Torno a dir-ho. A veure, Mercè. Confia en el moment. Tot el que necessites ho tens dins teu. El moment. Confia en el moment, confia en avui. Confia que amb les coses aniran bé. Confia en la... Confia que... Confia, tot el que necessites ho tens dins teu. Confia que el que necessites ho tens dins teu. Un 3 i un aquí. Un 1 i un 3, sí. Aquí. És aquí, mama? És aquí, sí. De quin color és avui? Blanca. A veure, el dibuix. Un pingüinet. Un pingüí? Que mono! Doncs vinga, anem a partir-la. Ens la partim i anem a berenar i crec que el papa ha preparat una infusió per posar-nos bons, sí? Doncs vinga, cap a la cuina. Aquí no hi ha res, Mercè. Oi? Aquí no hi ha res. Aquí tampoc. Aquest? Aquest tampoc. Ah! D'aquí està herba al pati. Quina és? Amb espigo. No? Coliflor! Ui, ui, ui. Com? Coliflor. No? Coliflor. No. Farigola. És farigola. Farigola. Jo vull aquest. I mama, si fiquem aquí. Has d'esperar. Millor que no ho posis. A que m'hi va quedar amb afecció. Avui tocava blanca, que bona. Sí. No l'he barrejat, aquest pau. Què era jo negra? Què era jo negra? Això són les zeros. Profuma l'àstima, Remenem una mica, que a vegades es perd. No. Perquè no molt ràpid. Que se retrega una mica, a vegades en moure-ho. La poma. Vale, quan et toqui més blanc, ho para. Vale, doncs para-ho. Con blanc, oi? Ara, si vol... La puc assecar?
I quedi tamisada, quedi fina. Una mica se m'està caient part de lo ple que ho he fet, però bueno. Baby, voldré galeta. Vols dir això? Sí, jo tenia això. Doncs porta una mica de sucre aquesta. N'hem de fer una sense. I així ho podrem menjar tots. Ara! Vinga. Què, carinyo? Tornes a tenir decimetes? Què? Tornes a tenir decimetes? On et fa mal? No pico. Tu espera't aquí, estiradet. Oi, la tos. S'anirà passant, vale? Com poseu a fer les galetes de gingebre? Les hem començat a fer, vale? Què, Esteve? Bé. Ui, l'has fet al revés, mira. Veus que aquesta part és la punxeguda? Sí. Doncs les has de fer per la part punxeguda, així. Així. Espera, vigila que encaixi exacte ara. Així, apreta't bé. Així. Vale, i com les traurem? Fem una mica així, girem una miqueta així. I després les podem desenganxar, veus? Ah! Sí? I ja directament aquí. Espera't. Espera't. S'ha fet una miqueta. No. La mama. Sí? Vale. Per què? Perquè jo sé el gruix que he fet les altres. Mama, ara no quedarà cru. No. Però mi quedarà... Però sense cru. Mira, mama, jo puc fer-ho, però mira. Així, sense tocar la massa, només tocarà estrella. Bueno. Mira quan! Bé? Tutorim no que no faci. Bueno, que faci algunes, és igual. Com que aniran al forn, moriran tots els bitxos. És així, mama? Sí, així. Però per què és així? Em dones la rulona? Em dones la rulona, mamà? Van bé les dues. Aquest no és igual. Aquest no és igual. Mamà, saps què fa? És que... M'ha quedat banyat. No. És que la veig molt neta. Li he passat una toallita? Superbé. On vas tu? Que te tires et caus. Fa molt temps. A veure, moca. L'agua i la baba tampoc. Més fort. Tanques el llum de l'habitació, sisplau. Vino Mickey. Mama, vino Mickey. Ma. Vine, Esteve. Vinga, dormi. No li Em fas un vist el petó? petó. Vinga, fes un Toda. Me robas. Oh, petó. Fes-li un petó. voy a morir. Fuera.
You know what should. Mercè, què passa? Tots, papa, moltes felicitats. Tenia bona pinta aquest paper. Well, it ain't no use to sit and wonder why, baby. Maybe you don't know by now. And it ain't no use to sit and wonder why, baby. It'll never do somehow. When your rooster crows at the break of dawn, look out your window and I'll be gone. You're the reason I'm a-traveling on. But don't think twice, it's alright. And it ain't no use in turning on your light, babe. The light I never knowed. And it ain't no use in turning on your light, babe. I'm on the dark side of the road. But I wish there was something you would do or say to try and make me change my mind and stay. But we never did too much talking anyway. But don't think twice, it's alright. So it ain't no use in calling out my name, gal, like you never done before. And it ain't no use in calling out my name, gal, I can't hear you anymore. I'm a-thinking and a-wondering, walking down the road. I once loved a woman, a child I am told. I give her my heart, but she wanted my soul. Don't think twice, it's alright. So long, honey, baby, where I'm bound, I can't tell. Goodbye is too good a word, babe. So I just say fairly well. I ain't saying you treated me unkind. You could have done better, but I don't mind. You just kind of wasted my precious time. Don't think twice, it's alright. Perquè ho he dit en castellà.
Pam.